coneixeu, soc la Mira i avui us vinc a presentar la casa de Barrivell de Sant Joan de Mollet, una casa de pedra. És més, aprofito aquest detall per explicar-vos que abans en aquesta parcel·la, que són 500 metres, hi havia dues cases, es van enderrocar i amb aquelles pedres es va començar a fer aquesta. D'acord? Per tant, tota la planta de baix és de pedra i les plantes superiors són completament noves. Són uns 100 metres de jardí, d'acord? Aquí els propietaris el tenen acabat d'aquesta manera, però es podria aixecar i fer gespa, com és l'habitual. Per aquí podríem accedir amb el cotxe per introduir el vehicle en el garatge. Tot i que es pot guardar el vehicle en el garatge, també podríem deixar un o dos cotxes al pati. Una cosa destacada, molt interessant, és que els propietaris quan compren aquesta vivenda fan totes les instal·lacions noves, també tenen descalcificador, acumulador d'aigua. I un petit detall és que tota la part de baix és soterrani, té una altra sala. Ara tinc la porta oberta perquè podeu accedir i veure-ho fàcilment. És un espai molt gran i a més té dues finestres que permet il·luminació i ventilació. Fa uns segons estàvem veient la part del soterrani i us volia ensenyar aquesta imatge perquè s'entreveu la finestra com queda a l'altura i en el conjunt de la casa. També podem diferenciar la planta del mig i la planta superior acabant amb la terrassa enorme que queda a la part de dalt de tot. I ara sí, sisplau, veniu, que us ensenyo. Aquesta seria l'entrada formal, d'acord, amb la bústia. Tenim il·luminació per la nit i ja passem a l'interior. El petit rebedor. Aquí hi ha un raconet preciós. Un punt d'encant. Com podem veure està completament tot reformat, net, polit, tot són voltes. Aquí encara tenim més detalls amb les pedres, sempre s'ha aguantat una mica aquest estil rústic i tot l'espai en el que ara ja veiem és cuina i menjador. El menjador no te l'acabes, és enorme, disposa de llar de foc i té dues finestres que donen a la cantonada on hi ha les vistes obertes. La cuina es podria acabar d'obrir si ho desitgéssim i fer un espai unificat. De totes maneres té un tamany molt bo i es podria fer cuina office sense problemes. El forn, per exemple, que veurem és l'últim que s'ha canviat, és nou. Totes les finestres d'aquesta plantella superior també són canviades, són d'alumini, totes les finestres tenen mosquitera. Veiem que la capacitat de mobles és enorme. Aquí tenim l'única habitació que queda interior i que ells podrien fer servir com a despensa, ja que tenim la cuina a prop i també té un tamany molt correcte. Passem al bany en planta, que en aquest cas tenia un plat de dutxa i també serviria com a bany de cortesia. I si recordeu al principi, arribem al jardí. I aquest seria com l'entradeta de la casa. Arribem a la planta de les habitacions, som-hi. Veiem aquest petit distribuïdor, d'acord que ja comencem a veure un armari encastat, no ens faltaran armaris, i ja tenim les 4 habitacions. Una d'elles és en suite i també disposem d'un bany per la resta d'habitacions. Aquestes dues habitacions també tenen accés a una terrassa privada. Un detall important és que tenim regulador de temperatures per planta. Arribem a la part final. Veniu, ens queden 2 estances per veure. Una d'elles actualment es fa servir de safareig i veureu que el tamany igualment dona per fer el que vulgueu. Podria ser una habitació en suite perfectament i com que té tirades podria fer un banc si es volgués. És impressionant el tamany. I ja sortim a la part que més m'agrada, que és la terrassa, d'acord? Però abans d'això, no em fotis molt, primer l'última estança, que podria tenir un ús de sala polivalent. A més, té xemeneia, calefacció, aire condicionat propi. Sortim a la terrassa i ara esteu preparats? Mireu.
fins aquí. Espero que us hagi agradat i recordeu qualsevol dubte, sempre ens podeu trucar o podeu crear un contacte directe a la nostra web. Moltes gràcies, fins aviat.